En un lloc no gaire lluny d'aquí, al vell mig de Bèlgica, hi vivien Xela, l'Airun i l'Einat, amb la seva mare. A l'escola, l'Einat anava a quart de primària, l'Airun anava a sisè i el Xela més gran ja anava a secundària. Tots tres van anar cap al muntany, que de fet sí que tenia forma com de boca de volcà. Al centre del volcà no semblava que hi hagués cap forat, però després de cercar una bona estona van trobar un forat darrere d'uns matolls. Van excavar una mica i de seguida es van adonar que allà hi havia una cova que anava cap a baix. Quan tornava, el gat ja hi era, esperant-lo. El mirava, s'alçava i miolava, amb aquell miol dolç, casolà, previsible. Sempre igual, nevés, plogués, fos hivern, tardor o primavera. Ni els rigors de l'estiu, cada cop més càlid, semblava sucumbir a aquell animal, que feia temps que provava de tornar-lo boig. I un xic sí que ho estava aconseguint, perquè ja feia mesos que en veure'l arribar s'apoderava d'ell una mena de clemència incòmoda, que el feia voler obrir la porta, acaronar-lo, deixar que formés part del seu dia a dia. Però resistia, perquè resistir és important, i perquè no havia recorregut tants quilòmetres, ni gastat tants diners, ni abandonat tantes coses per acabar tenint una mascota, que era el pilar fonamental d'una llar, d'una rutina, d'una nova inèrcia. I no es va rendir, sempre ha dit el contrari, però aquella tarda, després de l'hora del cafè, va anar a comprar pinso. Uns quants anys després, tornava a casa dels pares amb el meu marit. Al matí sentíem els passos del papa al passadís. El gat ja no hi era. Els passos eren molt lleugers i anaven acompanyats pel so del seu bastó. Clic, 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 clic. Era el que li havia comprat i que durant molt de temps va negar-se a utilitzar per orgull. Els passos eren tan lleugers i seguits com si tingués por de perdre contacte amb el terra, com si fossin els passos d'un nen que aprèn a caminar però en sentit contrari. Llavors el meu pare necessitava seguretat i protecció. Jo ja era gran. Tots rèiem a la cuina. Noto que el papa comença a tenir una mirada buida i els seus ulls grisos es veien encara més grisos. Olor de cafè.